Sí, va, aduc, va. Bona tarda. Abans de començar la meva compareixença i tal i com marca el costum... Toma! Toma! Què fa? Que està boig? No és costum ara de tirar sabates? No, és al revés, són els periodistes que tiren sabates als presidents. Home, per favor. Segur? Sí? Sí! Em volíeu enganyar, no? Com aquella vegada que em vau dir que a Sardenya hi ha un poble on es parla català. Llavors no vaig picar. I ara tampoc. Sisplau, em podeu tornar les meves sabates?